Els informes orals doncs, sempre suposen un esforç de preparació i moltes vegades nosaltres doncs, anem amb molta informació que volem dir a les famílies, però també és important deixar un espai obert perquè siguin les pròpies famílies qui ens diguin. I això sempre doncs, creix en confiança i vincle que tenim i també és un espai on a poc a poc la implicació de les famílies ens va creixent, perquè cada vegada són més les famílies que ens demanen doncs, aquest espai de també comentar com va el seu fill o filla.